vaig veure el cor secat, retut per les erugues, polsós de tronc i branques, amb quatre brins per fulles. Era bastant grotesc. Penjat sobre el camí, en el crestall d'un marge, ni la humitat del rec ni l'adient paratge li servien de res. Agafant a l'atzar una gruixuda canya, vaig treure-li amb treballs la malastruga plaga, sense convenciment que un ajut tardà li fos remei per viure i arrencant forta saba pogués sentir-se lliure del fatal contratemps. Més un jorn de tardor, plujós vers el capvespre, trencant la solitud un xerroteig de festa, m'hi he topat de nou. El tio hi revingut, quina espessa brancada! Redós, suaument mogut per l'aire l'ocellada, servia de bressol. Igual que un bon amic li dono benvinguda. M'acosto al tronc sapat, rellisco per la pluja i callen els ocells. Enmig de la pinassa, quelcom hi lluenteja. Serà casualitat o meravellosa ofrena l'erol de pinatells?